CampingsCat naix per a donar difusió a una experiència, l'experiència de càmping, i a un sector que és molt desconegut encara aquí a Catalunya. Un sector que té les seues particularitats. Per una banda, la gestió familiar i per l'altra, un sector que té una gran representació, però encara no és del tot conegut. Principalment som empreses familiars. Més de 300 càmpings a Catalunya, no? A la província de Tarragona, el 50% de les places turístiques pràcticament són de càmping. 300.000 places d'allotjament a Catalunya. El sector del càmping ha fet una gran transformació en els últims anys. Avui el repte és explicar com és el càmping del segle XXI. El tema de la comunicació del que és l'experiència turística de càmping és un repte. Està en un període una mica gestacional. Cadascú hem fet la nostra. Un sector en què la gent que el coneix repeteix. És una gran oportunitat perquè la gent que no coneix el càmping s'atreveixi a passar la barrera d'un càmping, no? I el que fem és buscar portals específics que parlin d'aquesta experiència. El projecte de CampingsCat té dues parts diferenciades. Per una banda, el que és el portal de càmpings, a través d'uns filtres tu pots trobar el càmping que més s'adequa a tu, i per l'altra banda, la part més inspiracional, la part del blog, on expliquem aquesta experiència de càmping. I d'aquí la importància de CampingsCat, doncs com aquest projecte innovador que ha sortit, que va més enllà del purament publicitat, que el que fa és transmetre l'experiència. És la gran oportunitat perquè la gent de casa nostra conegui els càmpings. I vosaltres el que feu és expressar una emoció. Feines com la vostra ajuden a que la gent conegui millor el sector del càmping. És un sector amb molt de prestigi a Europa. Plataformes com vosaltres també ho sigui a Catalunya. Per tant, el format que CampingsCat té d'explicar, fer vacances des del punt de vista de l'experiència, va orientat en el que pensem que les famílies necessiten. O que parli de tots alhora, d'una manera objectiva, jo crec que és bo per tots. Que el tema de comunicar l'experiència de càmping encara tenim molt de recorregut per fer.